Bona nit. Les obres de desdoblament de la línia R3 ja han començat. Unes obres que afecten el tram entre Parets del Vallès i la Garriga i que van iniciar-se aquest dijous, dia 12 d'octubre, coincidint amb l'inici del pont del Pilar. Un inici accidentat, ja que una incidència va interrompre durant 3 hores la circulació entre Montcada Bifurcació i Montcada Ripollet. Avui, primer dia feiner, tot i que molt atípic, a l'estació de Centelles s'hi respirava molta més normalitat. Ha estat clau la tasca dels coordinadors i dels informadors que a peu d'andana s'han encarregat de guiar i resoldre dubtes a les persones que hi anaven arribant. El gran temor ara és saber què passarà dilluns en un context ja de total normalitat. De seguida hi tornarem abans, però avancem amb altres titulars que ens deixa aquest divendres, dia 13 d'octubre. Gir de guió inesperat a l'Ajuntament de Tona, que ha decidit fer marxa enrere i aturar la compra de la finca Cirera Berguedà. Així mateix ho va aprovar per unanimitat el consistori de Tona. El govern ha fet cas a les queixes veïnals per la permuta de terrenys i es compromet ara a explorar noves vies. El calendari de l'Hockey Lliga Femenina ens deixa ja aquest cap de setmana el primer derbi osonenc de la temporada. El Voltregà i el Manlleu es veuran les cares a Sant Hipòlit aquest dissabte a 5:45 de la tarda. I la intel·ligència artificial pot interactuar amb el món artístic. És una evidència que es plasma a l'exposició IA, Això no és art, que es pot veure aquests dies a l'ACVIC, Centre d'Art Contemporani. De seguida hi anirem. Les obres de desdoblament del tram de la línia R3 entre Parets del Vallès i la Garriga ja han començat. Van començar, de fet, ahir dijous, dia 12 d'octubre, coincidint amb l'inici d'un pont que ha de servir per calibrar les alternatives que Renfe oferirà per carretera. Aquest matí, en el que ha estat un dia feiner atípic entre el pont del Pilar i el cap de setmana, a l'estació de Centelles, el vaivé d'autobusos ha estat constant. Els passatgers que hi anaven arribant es trobaven a una desena de coordinadors i d'informadors que a peu d'andana guiaven i resolien dubtes. El gran temor ara és saber què passarà dilluns i com es desplegarà aquest nou vall de transbords en un context ja de total normalitat. Aquesta és la imatge que es podia veure aquest matí, el primer matí feiner amb la línia R3 tallada per les obres de desdoblament al carrer que porta l'estació de trens de Centelles. La calma i la serenor han estat les grans protagonistes el primer dia feiner de transbords, marcat, això sí, pel vaivé pràcticament constant d'autobusos carregant i descarregant passatgers. Una jornada típica entre el pont del Pilar i el cap de setmana que s'ha desplegat amb total normalitat, però amb menys viatgers de l'habitual. Ha estat clau la tasca de la desena de coordinadors i informadors que a peu d'andana s'han encarregat de guiar, resoldre dubtes i, sobretot, assegurar les persones que anaven arribant a l'estació que serien a destí a l'hora prevista. Clar, el principal és arribaré a temps a la meva feina, a la universitat. Això funcionarà, de veritat. No ens deixaran tirats. Clar, aquest és el principal dubte, d'acord? I bueno, doncs nosaltres els expliquem doncs, que sí, perquè s'estan cobrint totes les necessitats. Vull dir, quan el tren arriba, els autobusos surten a l'hora que arriba el tren. Vale, llavors, el servei llançadera va superbé, sobretot perquè és directe a Barcelona. Això va molt bé. I molta gent ja em diu, ojalà el deixessin. Clar, perquè el que va a Barcelona per ell és super còmode. Qui aquest matí ha fet parada a l'estació de Centelles ha estat la Maria Àngels. A primera hora ha sortit amb tren de Barcelona direcció Puigcerdà. Conscient que hi havia el tall a la línia, explicava que el joc de transbords ha estat senzill. Ha sigut molt fàcil, hem arribat a Mollet, hem entrat en un bus i en 10 minuts estem aquí a Centelles per agafar el pròxim tren. Qui tampoc ho ha trobat caòtic ha estat l'Iker. Aquest dijous ja va patir les primeres conseqüències del tall. Va ser en una primera jornada marcada per la incidència que va interrompre durant 3 hores la circulació entre Montcada Bifurcació i Montcada Ripollet. A diferència d'ahir, deia que avui ha anat tot rodat.
M'ho esperava pitjor, però ho vaig veure molt bé, perquè hi ha molta gent a la qual doncs, tens un dubte, t'hi pots apropar i et diuen, i els cartells estan molt ben senyalitzats, i els busos van bé, estan puntuals i tot, així que jo no tinc cap queixa, estic molt content en aquest sentit. El gran temor ara, sobretot pels passatgers, és saber què passarà dilluns amb el volum habitual de passatgers i en un context de total normalitat. Hi ha anat bé, també, perquè han set dos dies per poder fer l'escalfament, que diríem, però la prova de veritat serà dilluns amb els col·legis, la gent que treballa. Estem veient que amb dos autobusos avui en tenim suficient i la nostra por és que, bueno, el nostre neguit és que dilluns creiem, preveiem que necessitarem el doble. A Centelles hi arriben tres autobusos diferents, el que va i torna directe de Barcelona a les hores punta, el que va directe a Mollet i el que fa parada a totes les estacions intermèdies. Tona ha paralitzat l'intercanvi de terrenys municipals per l'adquisició de la finca Cirera Berguedà. En el darrer ple, l'equip de govern va decidir fer marxa enrere de la compra per la forta oposició veïnal, que ha rebut, si més no, tal com ho plantejaven fer fins ara. No descarten, però, trobar d'altres vies per acabar municipalitzant aquesta finca que es troba en ple centre de Tona. L'Ajuntament de Tona es desdiu ara de l'intercanvi que havia plantejat amb la família Cirera Berguedà per adquirir la finca familiar a canvi de terrenys urbanitzables. O, si més no, l'adquisició d'aquests terrenys privats no es farà a través del conveni presentat el mes d'abril passat i que incluïa la permuta amb solars municipals ubicats a la zona del Gelec, una zona que s'hauria de requalificar primer, al carrer Germana Victòria i d'altres a prop de l'Institut. Així es va aprovar per unanimitat en el darrer ple. Les queixes veïnals han estat el motiu de fer marxa enrere. Després que es va fer públic, es van començar a reunir veïns del sector del Geler, ens van venir a veure que ells no volien perdre tot el que ells consideraven com a zona verda del seu espai, malgrat allà hi ha equipament i zona verda. Vam fer una reunió a finals de juliol i una a primers de setembre, i vam arribar a la conclusió que davant la forta oposició tant de veïns del sector de Gelec com una altra part afectada, que era Germana Victòria, doncs preferíem replantejar el tema. L'Ajuntament es va plantejar la compra al·legant l'oportunitat que significava l'adquisició d'aquest terreny en ple centre del poble, però sense un projecte d'ús clar. Sí que apunten, per exemple, que seria un bon emplaçament per una nova residència. No tothom, però, ho veu així. De nou, des de Tona Avança no consideren que la compra d'aquesta finca sigui una oportunitat clara pel poble. També critiquen que el tracte era desproporcionat. Si tu vols adquirir una finca perquè tens una necessitat de fer un servei nou o d'un equipament nou, o que sigui, pots estar-hi d'acord o no, però té una finalitat, no? Però adquirir una finca sense tenir cap ús previst per donar-li ens sembla una banalitat, no? S'atorgaven 5 parcel·les municipals, de titularitat municipal, que són edificables, més es reconvertien diverses zones del municipi que es passaven de zona verda a edificable, no? I que podien sortir-hi 25 habitatges en total, no? I clar, això ens sembla molt desproporcional. Tot i que la família posarà a la venda al públic la finca, l'Ajuntament no descarta explorar d'altres vies de compra. Estem mirant principalment dos sectors. Un, que també és parc urbà, per traslladar allà edificabilitat, i l'altre és un sector de sòl urbanitzable, que hi ha una peça on es preveu equipament, o es traslladar l'equipament a la finca Cirera Berguedà i l'aprofitament allà. Passa que això és una miqueta més complexa perquè és sòl per desenvolupar, és sòl urbanitzable. En principi estem estudiant aquestes dues alternatives. De moment, caldrà doncs esperar uns mesos per veure en mans de qui acaba la finca Cirera Berguedà. Arnau Rovira va estrenar-se a l'alcaldia de Manlleu el passat mes de juny. Al capdavant de Junts per Catalunya, a les eleccions municipals, va obtenir 8 regidors. Amb l'objectiu de bastir un executiu ampli i arribar a la majoria absoluta, va explorar un govern a tres bandes, amb Esquerra Republicana i el PSC, però finalment tancava acord només amb els socialistes liderats per Marta Moreta. De com han estat els primers mesos a l'alcaldia i del balanç que en fa del pacte en parlava aquest dijous en una entrevista a l'Angloberg del Nou TV.
També va parlar dels principals reptes del mandat, la reactivació econòmica i la millora de la seguretat ciutadana. Doncs estem contents. Penso que hem tingut reptes molt importants, que hem hagut de prendre decisions realment cabdals i importants per la nostra ciutat. En 3-4 mesos que portem. I la veritat és que l'entesa ha sigut bona, perquè a més el meu tarannà és de donar veu a tothom, de que tothom pugui expressar la seva opinió molt lliurement, i penso que el debat entre Junts i Socialistes en aquest cas doncs funciona, i funciona molt bé. Doncs mira, a mi em preocupa molt, la nostra prioritat és la seguretat, volem seguir invertint en aquesta seguretat, després tenim doncs tota la vessant doncs de reactivació econòmica de la ciutat que en parlàvem, i la tercera, doncs, tota aquesta proximitat, aquesta transparència, aquest ser un govern que la gent, quan té una preocupació, pugui arribar-hi amb facilitat, això ens preocupa molt. Aquests tres punts són cabdals, sense menys tenir els altres, que també tenen una importància gran. Una setantena de joves es reuneixen des d'ahir fins diumenge a Manlleu per participar a la cimera juvenil Antirumors. Es tracta d'una trobada estatal itinerant que cada any té lloc a un dels municipis de la xarxa de ciutats interculturals. Avui els participants han preparat una gincama que faran demà dissabte a Manlleu i que serà transportable a les ciutats participants. Són joves d'entre 14 i 20 anys de diferents ciutats de l'Estat i participen a la cimera juvenil Antirumors, que aquest any acull Manlleu com a membre de la xarxa de ciutats interculturals. Al casal cívic, aquest matí, per grups, hi preparaven una gimcana que faran demà a la tarda pels carrers de la ciutat i que serà una eina més per la lluita antirumors replicable a les altres ciutats. Però aquestes jornades tenen més objectius. Reflexionar sobre les estratègies, les possibilitats i les necessitats que hi ha en reduir els rumors que hi ha con respecto a la diversidad cultural. Por otro lado, construir entre todos y todas una red de jóvenes que trabajen en favor de la convivencia intercultural. Y por último, anualmente tenemos como objetivo crear una herramienta nueva para luchar contra los rumores. És com un premi per un munt de nois i noies que estan treballant estratègies antirumors a diferents ajuntaments. És un premi a la constància de treballar al llarg de tot l'any amb aquestes estratègies antirumors, és un premi a intentar això, a ser agents antirumors i intentar trencar estigmes, desetiquetar. Manlleu és l'únic municipi de la Catalunya central que forma part d'aquesta xarxa. Des de fa temps ja tenen un grup antirumors d'una vintena de joves que treballen en aquest sentit. També hi ha molts rumors de nosaltres, antirumors i de moltes persones que són les nostres amigues i familiars, i doncs vam decidir que amb això reduiríem els rumors i seria millor. I encara hi ha, però ja no tants com abans. Hem anat acumulant gent cada cop més, dient-ho per Manlleu, que més gent vingui i col·labori amb nosaltres. I com les manlleuenques, la resta de participants a la cimera també formen part de grups antirumors de les seves respectives ciutats. Cada uno ha vivido un cierto caso de discriminación o de que la han prejuzgado de cierta manera, y digamos que eso es como también algo que nos une a todos, de experiencias que hemos vivido cada uno y cómo mejoramos estas situaciones. Y también por el hecho de vamos a intentar lograr algo en Fuenlabrada, luego ya vamos a Madrid y luego ya vamos a España. Para aportar mis ideas y hacer un intercambio de ideas, también para eliminar los prejuicios y sobre todo los rumores. Todos alguna vez quisimos eliminar los estereotipos y las discriminaciones, el racismo. Tratando de mitigar los rumores que hay sobre, no solamente sobre los inmigrantes, sino todas las personas en el mundo. Vemos muchísimos resultados. Toda la información que cogemos, toda la formación que nos dan, la recibimos para luego sacarla a la luz en esta cumbre, por ejemplo. La setantena de joves que participen a la cimera van arribar ahir i seran a Manlleu fins diumenge per formar-se, treballar i intercanviar estratègies antirumors que es puguin aplicar després als seus municipis.
Tot i que la temporada es troba a les beceroles, el calendari de l'Hockey Lliga Femenina ja ens deixa el primer derbi usonenc de la competició. El Voltregà i el Manlleu es veuran les cares a Sant Hipòlit demà dissabte a 6:15 de la tarda. Les voltreganeses venen de dos partits complicats contra el Telecable Gijón i el Palau amb un empat i una derrota. El tècnic David Noguera assegura que l'actitud mostrada contra les asturianes és el camí que volen continuar i el que porten treballant des de la pretemporada. Des de Manlleu, l'entrenador Jordi Boada passa pàgina de l'ensopegada a casa contra el Benvibre en forma d'empat en l'última jornada i assegura que els ha de servir de lliçó per saber jugar amb més tranquil·litat quan les coses es compliquen. Boada visualitza el derbi més obert de les últimes temporades, tot posant l'accent que en el cas de la seva plantilla s'ha fet un equip gairebé nou i en aquesta arrencada encara estan en evolució. Què passa quan a un programa d'intel·ligència artificial se li demana que creï un retrat d'algú en concret? I quan se li proposa fer música tranquil·la per una exposició sobre la ja famosa intel·ligència artificial? Són dos dels exemples de com aquesta intel·ligència pot interactuar amb el món artístic i que es poden contemplar a l'exposició IA, Això no és art, que es pot veure aquests dies a l'ACBIC. L'ACBIC estrena exposició sobre com la intel·ligència artificial pot interactuar amb el món artístic. L'origen de tot plegat és una activitat que s'emmarcava dins del projecte Ozona Lab City. Un grup de persones es van apuntar voluntàriament al que ells creien que havia de ser un curs sobre intel·ligència artificial, i en certa manera ho va ser, però el que se'ls va proposar era que utilitzessin els programes per crear els materials de l'exposició. I és la forma que pren la voluntat d'obrir espais de reflexió crítica entorn a la digitalització. Hem pensat que l'aspecte del llenguatge artístic, que sovint ja és reflexiu, fa recerca, pot ser disruptor fins i tot, era una gran base per obrir aquests espais de reflexió de les implicacions de la digitalització en tots els àmbits, en el fons. Els resultats permeten observar, per exemple, com els retrats fotogràfics que es demanen a la intel·ligència artificial tenen uns biaixos culturals molt clars, sempre en la línia de la posició dominant de qui controla l'eina tècnica. Però sobretot això de saber percebre quins biaixos hi ha darrere de les dades que fan funcionar els motors d'intel·ligència artificial. I això és una primera reflexió, exploració interessant, que a partir d'aquí entenem que hem d'anar treballant per veure fins a quin punt es poden superar o no. La intel·ligència artificial es pot portar al límit demanant-li músiques aparentment impossibles. Vam escriure, un dels que vam escriure, una formiga i una termita, parlen de la seva amiga Emily, la Cuca, que ha escrit, i del seu últim llibre. Demanar-li coses molt estranyes, a veure quina mena de sons generava, per forçar la màquina i per també, al final, forçar les possibilitats creatives de la intel·ligència artificial. El text d'entrada a l'exposició, el que habitualment sol escriure el curador o un crític d'art, també s'ha generat per intel·ligència artificial. De fet, aquest QR mostra la conversa que va ser necessària per arribar al resultat final. Qui vagi a l'exposició trobarà també un espai de treball on ell mateix pot manipular programes d'intel·ligència artificial que incidiran en l'exposició. L'experiència tindrà una continuïtat a partir del 4 de novembre també a l'ACBIC. Quatre creadors que aquests sí utilitzen conscientment les eines de la intel·ligència artificial presentaran art digital transitant les escletxes. Seran Alba G. Corral, Roc Parés, Mònica Ríquic i la bigatana Joana Moll. I avui acabem parlant d'una de les bandes de referència del pop-rock usonenc dels anys 80. Estem parlant dels Avicultores Modernos, una banda que torna a estar d'actualitat perquè acaben d'editar un vinil on han remasteritzat els grans èxits de la seva carrera. L'objectiu és deixar testimoni i retromenatge al que va ser la seva trajectòria. En Marcel i en Joan, membres de la banda, van ser aquest dimecres a la tramoia del Nou TV. També va ser en Nore, de la discogràfica Chesapeake. No només és un grans èxits per entendre'ns, sinó que també vam voler buscar una mica el so aquell. Hi ha algun tema que potser no havia d'allò, això és molt idea teva, per cert, molt bé. Trobar una mica això, el so que teníem, que era peculiar, més que un grans èxits. Evidentment hi ha poder els temes que més representatius, que més sí, que segurament hi són. Però una mica va ser això, també buscar el so aquest. Una cosa maca de la reedició, crec,
i que em va fer molta gràcia és que m'he trobat algun músic jove d'aquí a la comarca que, que no coneixia el grup, que l'ha escoltat i li ha sorprès que sona actual. És tot per avui. Tornarem dilluns a l'hora de sempre. Gràcies i molt bon cap de setmana.